Nacho Pérez ha deixat de ser l'entrenador del club de futbol Amposta després de 2 temporades dirigint el conjunt ampostí. L'equip de primera catalana es troba a l'11a posició de la taula, però el separa pocs punts dels seus perseguidors. Els ambostins han sumat 5 punts dels últims 5 partits i necessiten canviar aquesta dinàmica per allunyar-se dels seus perseguidors, ja que la part baixa de la taula està molt ajustada. L'equip necessita un revulsiu en aquest moment de la temporada i la junta directiva del Club Futbol Amposta ha decidit rescindir el contracte amb el que fins ara era el seu entrenador. A la vista dels resultats que havíem obtingut últimament i en cap concepte per descontent de l'actuació, de la feina feta per Nell i per la resta de tècnics, simplement perquè els resultats ens han portat a una posició, la veritat és que pensem que necessitem un revulsiu. El club encara no ha volgut desvelar el nom del nou entrenador, tot i que s'espera que en els pròxims dies es doni a conèixer.